La pluja dels darrers dies va estovar de valent al circuit de Perafita abans de la cursa de diumenge corresponent a la Copa Derby Variant. Es tracta d'una competició reservada a aquest tipus de motos amb un reglament especial per fer d'aquesta una prova molt competida i igualada. Són les típiques Derby Variant que ja no existeixen i que modificades i treballades s'ha lograt tenir una potència més que considerable. Tot es basa en un reglament establert entre l'organització i la Federació Catalana de Motorisme per tal que tothom vagi amb les mateixes condicions, tant de potència com de cilindrada, com de la part de xassi. En ser un campionat de resistència, les curses acostumen a durar 3 hores, com la de Perafita, tret d'algunes curses de la Copa, com la de Santa Eulàlia de Ronçana o Vigues i Riells, amb 6 i 4 hores de competició, respectivament. La duresa del traçat de Perafita i el ritme de la competició van portar a molts equips a equipar les màquines amb elements rudimentaris, però útils per mantenir la mecànica en marxa. Algunes de les motos s'ha autoritzat posar tirador, com de xerrac o de desbrossadora, perquè a l'estar el motor molt potenciat, doncs costa una mica d'engegar-les, i així amb el tirador el motor dona molt més voltes i engega molt millor. Aquesta competició va néixer a la zona del Vallès i el Maresme, on aquestes motos van ser molt populars entre els anys 80 i 90 del segle passat. El cost per córrer no és gaire elevat comparat amb altres categories del motociclisme, fet que ha provocat que aquesta competició gaudeixi de molta popularitat i s'estigui escampant arreu de la península. A Perafita hi van córrer equips provinents de València, Galícia, Catalunya i Lleó, entre altres indrets, d'on era l'única noia que va prendre part a la competició. Vengo ya por cuarta vez a correr con varias. Empecé el año pasado en Vigues y Riells y como me gustó mucho la experiencia y el ambiente y me parecía que era el mundial de las varias, decidí hacer este campeonato este año. Por eso he venido. Muy bien, ¿estás contenta de la organización, de cómo se ha montado la carrera, de cómo te trata la gente? Estoy encantada, por eso vengo de tan lejos. En realidad vivo en Valencia con mi pareja, que venimos los dos para correr esta carrera por la organización, por el trato, por la gente, porque nos ha parecido increíble. Y por eso estamos aquí. La victòria va ser per l'equip format pels pilots vallesans Bautista, Rodríguez i Pérez, amb un total de 87 voltes al circuit. La Copa Variant tornarà a Terres del Lluçanès el 17 de juny, a les 3 hores de resistència d'Olost.